canvi de plans. Encara me quedé una nit més així a Alcoi. Bueno, nit tampoc, perquè és fins a les... Matinada. Matinada. Estic així, Que s'està passant massa bé i diu més hores, més. I m'estan tractant superbé. Que m'han solucionat un transport fins a Elx amb un home que treballa a la premsa i res, que després també m'han arreglat el transport fins a Santa Pola. Viatjaré durant la nit. Doncs el que estic fent és un Peking Express, però com Samantha, 21 dies, perquè va la xica sola. Estic a la premsa, estic a Elx, al polígono industrial d'Elx. Ara estic morta. Demà pel matí estaré a Santa Pola. Ara són les 4, fins a les 6 no em poso una altra volta en marxa. Així que vaig aprofitar per a lluitar-me una mica. Bona nit. Adéu. Una fábrica de sal. Has dicho que se llama Playa Lisa porque no tiene olas. Y porque es todo liso, mira. Todo. Ya. Y ahora vamos a llegar a donde salen las tabarqueras, las que van para Tabarca. Creo que hoy estaba pronosticado lluvia, ¿eh? Ya lo sé, ya. Ah, ¿sabes? Pero aún así siempre, o sea, aunque haya lluvia, ¿van barcos? ¿O ferries o lo que sea? Sí, si el mar está calmo, sí. Yo vine a informarme. Venía a informarme. Hola, buenas. Yo sí, yo voy a preguntar en todos los puestos. Para que no te líes, a partir de aquí es todo lo mismo. Tienes una empresa que va y viene con lancha rápida solo. Y nosotros vamos con la lancha rápida y volvemos con el barco grande. D'acord, i O quan... ida y vuelta en barco grande. Tienes dos tipos de precio. Si vas con el barco pequeño son 10 euros ida y vuelta, ¿sabes? Lo que es dormir por la calle no te dejan. Ni en la playa tampoco. ¿Vale? Vale. Gracias. Y antes de más años. I ja que no vaig poder anar a les Illes Columbretes, espere compensar anant cap a Tabarca. Adeu. Hasta luego. Sopa. Stick. Hola. Oye, una pregunta. ¿Es para pasar la noche al aire libre? ¿Pero tú sola? ¿En serio? Sí. Eso es Mira. un poco... Perdona, no os puedo ofender, pero es un poco perro flautano, esa mentalidad.
pensar que l'aigua està molt bona. Que tinc que deixar totes les meves coses així per a que se sequen. A veure si puc anar cap al bany. Hola, buenas. Por favor, ¿serían tan amables de dejarme ir al baño? Gracias. Hola. He sortit de la cala, així amb una mica de desgana i pensant en anar-me d'ací, quan he entrat a un bar d'ací de Tabarca que s'anomena a Cama Sunt i res, tinc casa. Ella treballa així a Cama Sunt. A Cama Sunt, ella es quema, també está... Es Masu. Entonces la jefa. Mucho que salido mal, te puedes morir, ¿eh? Solamente la mayonesa y el salmón. I tu? Te presento la... Hola. I res, m'han ajudat, m'han trobat i s'han interessat pel que estava fent. I la veritat és que superbé. M'han deixat... Tinc un puesto on passar la setmana. M'han deixat això per a fer snorkel. El xic que em deixa dormir porta una tenda, no una tenda, sinó alquiler de kayak, equip de snorkel i surf, i vaig a dormir amb ells, amb els seus amics, i m'ha dit, tal, vols una esta? I jo li dic, vale, i m'ha deixat això per a fer una mica de snorkel. Així que està xulo, eh? L'aigua està una miqueta túrbia, però mola igualment, moltíssim. Estic amb els xics que estan allà. El grup de xics, el que està allà. Ah, sí, lo que estás hablando de que sí, que no. En resumen. No, pero no, ahí no. Antes ja ho ha fet, el superheroi valencià... Bueno, és que no hem presentat el superheroi valencià. Espera, que vaig a presentar. Capità Centelles, superheroi valencià en acció. ¡Hala! Se ha trencat algo. No, y lo que tenía que saber, dicho tú, lo que tenía que saber que hay 3 pans de profundidad. A través del olvido cupido de mí. No pido perdón, no pido perdón. Para ver si me va a perdonar, porque ya no le importa. Siempre tuvo Una frente muy alta, la lengua muy larga. Menos mal que ahir el Pound em va ofrecer la seva casa. A nit va començar el temporal així. Un vent, Ostres, una passada quan mai havia estat en un temporal en illa, no? I la veritat és que impressionant. Aquesta vesprada aniré cap a Teulada, perquè els xics que estan així també visitant a Pau, que són els seus amics, aniran cap allà i ficaré una volta per allà, que mai he estat. Aquí quedan restos. Así hay una cosa redonda. Después de la portal, es que está el lleno de portal entrada. principal no es la entrada. Y había un triángle y China. Eso es súper potente, una fortaleza que lo flipas. Mireu, això són els murs de la casa. Església. Aquesta postal és bonita, és bonica.
és increïble que això, que aquest patrimoni flipant, superbé conservat, les muralles estan ben conservades i tot això, i que estiga tan ple de merda. Tan ple de merda. Així se podria fer unes quantes... O sea, podria ser un puesto sociocultural o un museu o una sala d'exposicions de la història de Tabarca, jo què sé, però això és un dormitori de merda i de purgues. Mireu la natura, que bonica. Ahí les zones, tal. Doncs això és una banda i aquesta merda és una altra. Bien cómodos, pues, tienes una terraza. Eixe verteder és el Corte Inglés d'ací de Tabarca i diuen la gent que viu així, perquè poden agafar de tot. Merda. Aquesta part de la illa, que és la part contrària a on està el poble de Tabarca, són bones zones per a fer surf. I ara estic a l'altre. Hi ha un muntó de vent fortíssim. Jo ara vaig sí, a Moraira. Amb ell. Adeu.